Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carré del Algar 30, Benirredrá, 96 295 43 29. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Jungainrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. Què tal? Bon dia. Hem començat l'hivern sense núvols al cel. A diferència dels últims dies que tenien núvols baixos i fins i tot alguna precipitació, avui tenim el cel completament lliure de núvols. No obstant, ja es podem avisar que demà dissabte tornarem a tindre més nuvolositat i fins i tot algun ruixat de caràcter dèbil. De moment, de l'oratge de les últimes hores, destacar aquest vent de ponent que està bufant no massa fort, però que ha escampat els núvols, i apenes veiem alguns núvols alts al nord de la Comunitat Valenciana on el vent ha bufat de mestral. Sol a la resta, amb apenes algunes pinzellades de núvols alts. Les temperatures de nou han donat valors negatius a les comarques de l'interior, de València, d'Alacant. No ha gelat en punts de Castelló, en bufar el vent en demestral amb alguna ratxeta moderada. Els valors més baixos, aixòs 4 graus negatius d'Ademuz, també els 3 per la vall de Sero de Villena, i 2 negatius hem tingut al Pinós, a Jalance i Titaguas. També 3 graus per la vall de Sero destaquen a Requena o també a Caudete de les Fuentes. A les comarques del nord de Castelló, temperatures al voltant de 2 graus, 3 positius. A les comarques centrals també 2, 3, 4 graus. I en punts de la costa, temperatures sense canvis a Castelló, entre 5 i 8 graus, al voltant de 8 graus a València, Alacant. Al sud de la Comunitat Valenciana, en faltar aquesta nuvolositat que mantenia les temperatures més altes aquestes passades nits, les temperatures més altes han quedat al voltant dels 9 graus. Així a la Safor també hem notat aquest vent de ponent des de primera hora del matí. Hem tingut algunes pinzellades de núvols alts, més sol que núvols. Les temperatures mínimes, les més baixes, al voltant dels 4 graus de Barx, 7 a Benifairó, 6 a Ròtova, 7 a Vilallonga. En punts de la costa, les mínimes han quedat entre els 8 i els 9 graus, i esperem que les màximes pugen, ubicant-se al voltant dels 15, 16, 17 graus a l'interior de la comarca i tocant els 18, fins i tot 19 graus en les zones de litoral. Estem a les portes del cap de setmana de Nadal, un cap de setmana que es presenta anticiclònic. Comentem l'oratge d'ací un segonet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
A les portes del cap de setmana de Nadal tenim algun xicotet canvi a la vista. De moment, la situació meteorològica encapçalada per les altes pressions que des de l'Atlàntic abracen tot el centre del continent europeu, tota la façana atlàntica i, per supost, per descomptat, la península ibèrica. Però hem de fixar-nos en esta franja de núvols que a hores d'ara està situada entre Còrsega i Sardenya i les Balears, que té tendència demà a viatjar cap al nord d'Àfrica, passant, tocant de refiló, el sud-est de la península ibèrica i també la Comunitat Valenciana. Les temperatures tenen tendència a baixar. Este és el mapa de 1.500 metres d'altura d'avui divendres. Veiem com els colors taronja entren pel ponent de la península, abracen la meitat sud de la Comunitat Valenciana, i el mateix mapa demà a migdia es dona colors més clarets, ahir podem veure colors groguets amb més núvols, sense eixe vent de ponent que està bufant avui, fluix perquè farà pujar les temperatures. Demà ens espera un nou descens dels termòmetres. Si han de viatjar, si tenen viatges plantejats per a aquests dies de vacances de Nadal, han d'anar en compte en les boires que es puguen formar a les zones més fondes, les principals valls de la península, perquè precipitacions en tindrem ben poques, alguna al País Basc, al sud-est de la península i puntualment també a l'arxipèlag Balear. A la Comunitat Valenciana tornen els núvols, especialment a la meitat sud de la Comunitat Valenciana, on de bon matí ja tindrem el cel més carregat de núvols, no esperem precipitacions al llarg del matí, les temperatures no patiran canvis, o poden ser pugen al centre i al sud de la comunitat en estar el cel més ennuvolat, i de vesprada o a partir de migdia fins a mitja vesprada podem tindre algun ruixat, preferentment al sud de València, podem tocar també punts de la Safor, ja de la Marina al nord d'Alacant, de l'Alcoià, del Comtat i fins i tot en les zones més centrals d'Alacant, més sol al centre i cap al nord, on les temperatures no patiran canvis però baixaran a les zones del litoral i a les zones de la meitat sud de la comunitat. Les temperatures mínimes, de nou, donant-nos gelades en punts de l'interior, i les temperatures màximes 2-3 graus més baixes que les d'avui, tant al litoral com a les comarques més centrals. En punts de l'interior, amb dificultat, les temperatures més altes arribaran a 11 o a 12 graus. Així, a la Safor, demà també canvien la direcció del vent, tornen a bufar d'origen marítim, de gregal, de xaloc, de llevant, acumulant núvols, i a partir de migdia i fins a mitja vesprada poden donar algun ruixat, especialment en les zones més pròximes a la costa, les poblacions ubicades més pròximes al litoral, també alternança de núvols i clars, i alguna goteta en punts de l'interior de la comarca. I els següents dies, sembla que diumenge, de nou tindrem vents d'origen marítim, alguns núvols, però en principi núvols que no deixaran precipitació, les temperatures podien pujar lleugerament les màximes la nit de Nadal. L'horatge serà estable i de cara al dia de Nadal es espera un dia estable i assolellat. Diumenge tindrem núvols alternant amb sol pràcticament a tota la Comunitat Valenciana, núvols alts que no tindran cap conseqüència. Dilluns, dia de Nadal, tindrem temperatures més altes perquè a partir de migdia bufarà una miqueta de vent del sud-oest, atenció, anunciant-nos vents de ponent de cara a dimarts que podrien deixar el cel més ennuvolat i fins i tot precipitacions de caràcter dèbil a les comarques de l'interior. Situació de vent de ponent que sembla que s'allargarà els últims dies de l'any. Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30, Benirredrà, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle del Smusic 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó han patrocinado el tiempo.